Però el meu ric cafè net. Ui, professora, encara ens queda temps per aprendre un cafecito? Sí, clar. Recalculando. Així en 10 minuts, jo ja ho tinc tot llest. I tu? Sí, pràcticament estava ja agafant les últimes coses per a la classe. Et refereixes per a les proves de so? Sí, a part de la botxina, estava pensant agafar més coses. Ah, sí? Sí, res, poca cosa. Bé, per a fer soroll això, o pot ser també això. Jo crec que semblarà ideal per acabar amb els pavellons prefabricats. Sí, per descomptat. A més de sensibilització i prevenció de la pèrdua auditiva, fem suport al centre en qüestions arquitectòniques. Ai, quan saps, professor. Sí, és el que té haver anat a la facultat de Harvard. Passa casa. Bon, anem-nos, que ja sola. Quanta paciència.